Tornem a estar a Pils d'Estudiants, temporada 3, una temporada la més llarga que hem fet fins ara. Ens trobem a Gràcia, concretament la Gràcia Lletja, la que no té allò, no estem a prop de la plaça de la... Del Diamant. Del Diamant. Anem a descobrir qui són i com viuen tres andorrans. Som uns andorrans que portem bastant malament la calor de Barcelona. Normal. És que a l'estiu no s'ha de ser a Barcelona. Ens coneixem des de fa bastants anys. El nostre pis és una gincana de Jocs Olímpics i cada habitació té l'alter ego dels membres del pis. Som molt nostres, però en conjunt som la canya. Anem a veure què ens diuen aquests andorrans. Creus que tindran toblerones gegants? Jo crec que tindran molt de tabac i alcohol, I Nutelles. I Nutelles. Hola? Hola. Que ens obriu, sisplau. Aquesta temporada anirem amb la cerca del pis 5 estrelles. Puntuarem diferents aspectes de cada una d'aquestes morades, de cada una d'aquests hàbitats. Com els hotels, tu. Primer de tot, l'entradeta aquesta. Molt normaleta, no? De moment, cap luxe. Cap luxe, però no puntuarem les zones comuns de l'edifici, puntuarem el que vindria a ser les vivendes, els pisos. Som-hi. Doncs mira, ara ja no agafem ascensors, Fem fitness i pujar tots els ascensors al pa i tots els pisos al peu. Repte d'aquesta temporada. Zero ús de l'ascensor. És aquí, no? Hola! Què tal? Hola! Mariona, 19 anys, estudia microbiologia. Fernando, 19 anys, estudia enginyeria física. Júlia, 18 anys, estudia criminologia. Doncs teniu una entradeta cuca. De qui és? De què són aquestes coses? De tot. De tot. Borrador reglament de règim intern. La comunitat de propietat. No us ho heu llegit, No us ho heu llegit. És com el manual d'instruccions. Sí. Ojo, només són dues pàgines. Aquest reglament estableix les normes d'ús, ens la suda. La bona convivència en general. Tot propietari gaudirà de les zones comunes amb la major prudència i discreció per evitar menyscabament i... Tenís unes comunes xules. Aterrat. Xulíssim, aterrat. Doncs hi anirem. Sí. Quan acabem, hi anem. Clar. Molt bé, nois. No... Sí. Ja està. Sí. Hem vingut a gravar-los a la vostra intimitat, però també us hem tret això de sobre que havíeu de fer. I ara ja podem. No l'haguéssim llegit mai. Sobretot armaris al balcó, no. Ensenyeu casa vostra. Primer passem per les habitacions. El que volíem era això, que les coses estiguessin com estan. Has penjat aquest pareo aquí? Sí, l'he pujat. Però és perquè hi ha alguna cosa sota que vulguis tapar? Aquí a l'esquerra hi ha tubos. Molestaven una mica, de veritat. Tu vas dir aquests tubos... No m'agraden. Aquests tubos a la meva casa d'Andorra no els tinc. Per això ficaré un pareo de 5 metres per tapar literalment... Totalment, totalment. 5 centímetres. Sí, sí, sí. Va, doncs que entrin long a veure què troba. Crèdit andorrà. No, escolta, no. A veure, més coses. Això, creus, m'expliques per què tens... Perquè aquesta creu és una mica d'una època emo que vaig tenir. Ah, tens passat, tens època emo. Sí. Material escolar, canetes... I al final... Tens un respirador. Qui guarda un respirador? És que no ens cabia cap altre lloc. Ah, i les pedres? Ah, aquestes pedres és molt interessant perquè estaven en un dels calaixos quan vaig arribar. I pues aquí es van quedar. No sé de qui eren, estaven aquí amunt dels calaixos. No vull saber res d'aquestes pedres, no, molt mal rotllo. Seguim. Es nota que fa molts pocs dies que viviu. Això veu netejar o ja estava... Una mica per sobre, però... Sí, perquè per està rotllo. Hi ha molta ronya en alguns punts, però s'ha intentat però com dissimular. Anem a veure la teva habitació, l'habitació d'una futura microbiòloga andorrana. Molt bona llum. Sí. No? Accés al balcó, sí. Que no t'interessa perquè no fumes. No. I accés també a la... Bueno, aquest rum-rum barceloní. Sí. Hòstia. Dispensi. Ara entrarà el longuin, mira les coses així, però... Veig que ja tens tot planificat el que faràs cada dia, no? L'esmorzar... Bueno, era de menjar perquè si no m'agobio. Però és perquè vols fer una dieta tu o perquè... No, perquè no sé què menjar i acabes menjant sempre el mateix. I ara que tens això fet, però no ho tens fet? No, però ho he imprès, que és un punt, és bueno, un pas. Bueno, ja ho aniràs trobant. Clar. Sí, sí, sí. Vale, jo només a l'entrar m'he fixat una cosa que sí que pot intuir que estudies microbiologia o almenys alguna cosa de ciències. I és això, senyores i senyors, Veroca. M'he pres durant molts anys de la vida. Això és un xut d'energia. És vitamínic. Crec que t'ho diu,
crec que porta el 900% del suplement vitamínic que necessites en un dia. És una puta bèstia. I, ah, i té cafeïna, per tant, o sigui, jo que m'adormo tot arreu, això és... Uah. Però no farem publicitat. El que volia preguntar una mica en curiositat és on està la portada? A la cuina. El primer dia, a més va ser el primer dia, vaig obrir i em vaig quedar amb la porta a la mà i mai més hem tornat a posar. A veure, puc obrir? Sí, sí, si no hi ha res. Bueno, hi ha roba. Tachan, uf, ja està tot. És la historieta calenta. Termoforo eléctrico. Això s'escalfa i per l'esquena. Oh, uau! O per la panxa. Som-hi, la teva habitació. Wow, l'habitació d'una futura criminòloga. A veure què tal. És l'habitació dels papis, no? Bueno, dels papis, la més xula, jo diria. No, sí, però... la típica com en un entorn familiar aquí viuen les pares. Sí, sí, la veritat és que sí. Escolta'm, jo penso que hi ha moltes persones que estan en la mateixa tessitura que jo, deixant l'habitació de banda. El tema de criminologia, què? Podries dir què és un entorn de criminologia? Vale. Per teure'ns de perquè no és CSI, oi? No, no té res a veure. Vull dir, un criminòleg és el que investiga el perquè del crim. Llavors, en comptes de fer com criminalística, que és aquells que van al crim i forenses, vaja, doncs és el que analitza el perfil del criminal, el perquè ho ha fet, busca una lògica... Ah, i treballeu coses de reincidència... Sí. Pum! Ja ho sabeu, pillos d'estudiants, divierta i educa. Exacte. Doncs que entri en l'Ongly Shoe, jo mentrestant em quedo aquí, observant les teves... Són les maques, teves plantetes, els teus cactus, els teus pèls... Hòstia... No? T'he de dir que t'ha tocat la millor habitació, però no per lo que hi ha dins, sinó per el que hi ha fora, que és allò d'allà dalt, vale? Que és el que podria ser perfectament per amagar els cadàvers. Oh, perquè és una cosa... Has desvelat un secret, ja. Estaria bé descobrir què hi ha aquí dalt. Sí, anem a desvetllar el misteri. Aixeca'm! Hòstia, hi ha una maleta, nois! No me jodes. Hi ha una maleta, totxos... Hòstia, hem de baixar la maleta, no? Sí, sí. Teniu una escala o alguna cosa, sí, perquè serà més fàcil? Estic emocionat. És això de les peruanes. Uau. Hòstia, de les peruanes. Hi havia unes peruanes abans. No, entra, no, que cauria. La maleta de les peruanes. I està freda. Crec que no. No, és que hi ha un cadàver d'un bebè o algú. Ai, ai, l'home! No, no hi vaig loco, eh? Un, dos... Ojo, que els peruans en saben molt de dobles fondos, eh? Alfredo... Populismo... Crec que no hi ha farlopa, noies. Habitacions vistes, procedim a fer la valoració. Jo crec que aquestes habitacions, sobre una estrella, es mereixen mitja estrella. Apunteu-lo amb l'Ongly Shoe. No, a veure, nois, us cauen a trossos. Fa una setmana i mitja que viviu, no teniu un puto pòster. No hi ha marro. El pareo aquell resta. Resta, hòstia, apierta un elefant, vale. Però aquell pareo, d'aquell color merda d'oca, que a mi em sap greu no t'ho he dit abans, però ara t'ho dic. Mitja estrella. Fet. I ara anem a veure com teniu el bathroom. Sembla bé? Sí. Som-hi. Ha preparat l'Ongly? Sí. Aquest lavabo és un lavabo... un quart d'estrella, és això. I té una història. És que tanquem perquè l'altre dia la Julià va anar a fer pipi i li va caure de la finestra una cucaratxa. I se'm va caure a sobre. Guapo, l'Ongly, vull entrar en aquest i veure com trobes el clean, si s'ha netejat. Anem a fer la prova del cotó. La dutxa, que és d'aquestes dutxes que jo amb prou feines hi quego, bé, acceptable, això és humitat. El vàter, també. Bueno, aquí algú s'ha deixat... És el Fernando. Nando, t'has deixat les teves coses, eh? Sempre. Deixa de dutxar-te. Reclama-ho. Sempre, sempre. Darrere la tassa, el vàter, que és important, bastant net, també. Qui ha sigut l'últim que ha netejat el lavabo? Jo. Molt bé, Fernando. Quan deixar-te la roba, qui neteges fet? Quan ho has fet? Ahir ho vaig fer. O sigui, perquè sabies que venia. Sí, perquè venia ella. Nosaltres vam marxar al fin d'Andorra. Sí. I venia a mi. El volia deixar anar. Molt bé. Puntua tu el lavabo sobre l'estrella. Jo li donaria l'estrella sencera si no fos per aquesta cosa d'aquí, que és l'altre lavabo, saps? En plan, que
que molesta. Però mira, mira això, oi? Bueno, tenen molts Alexes. Sí, eh? Moltes coses. Jo crec que això és una pijeria que et pot donar els hi pot donar l'estrella completa. Sí. Doncs li donem l'estrella completa. Donem-li l'estrella completa, vale. Porteu una estrella i mitja. Bona cuina. Qui és el xef del piso? La Mariona. Mariona. Sí. Et veus amb cor d'inaugurar una prova fantàstica d'aquesta nova temporada de Estudiants, que és l'ou ferrat. Vale, va. Es tracta de fer un ou ferrat per mi. Vale. Tenim els materials? Sí, tu tens... Jo també vull ou, eh. Vale. Molt bé. No estem caducats. Paella. Paella, allà baix. Sí? Sí. Ojo! Ojo! Ostres! Ojo! Ojo. Wow! You can really dance en aquesta paella. Aceite. Aceite, aquí. Pues vinga. Teniu patata... Sí, vinga, vinga. Són de l'ordre de la vida, la Júlia. Ostres! Ojito, eh? Ben jugat. El que no s'ha pensat, eh, és en passar un drap per aquí sobre l'extractor. És que no... No es veu. Cervesa! Cervesa! Què? No és d'inducció, això? No. No, no, li costa. Fica, és que com s'enganxi. Bueno, bueno, no, no passa res, no passa res, no hi ha pressa. Pensa que això, us esteu jugant una estrella, amb l'ou. Joder. Quanta responsabilitat. No s'ha de fer així. Ja, però és que jo no sé... Ja ens has dit que ets la xef. Bueno, no, ells... Ells ho han dit, no? Clar. Gràcies per haver-nos posat aquest tovalló. Si ens taquem i... El moment de la veritat. Presentació. Bé, falta pedra, però no ens ficarem exquisits, tampoc, eh? Pa... Això és un moment molt important. Això és el moment més important de tots. Bé. Jo crec que es tracta d'una cuina, jo no, Ferrat. Estrella completa! Això que tenia gana, jo. Se lo está gozando, cabrón. Tenia gana. Molt bé. Gallina feliç. El seu fill, no tant, perquè no arriba ni a gestar-se. Ja ens trobem al menjador, sala d'estar, que és la zona de més convivència dels pisos, i serà la localització on farem la prova de convivència de cadira contra cadira, esquena contra esquena. Qui és més? Anem a jugar-nos la quarta estrella, el joc de la cadira i el qui és més. Avui s'enfronten... Us veig patint, us coneixeu de fa molt? Sí, bastant temps. Quan és bastant temps? 5 o 6 anys. Sí. Vale, són 4 preguntes, 0,25 estrelles cada pregunta encertada. Això funciona molt fàcilment. Jo us faig una pregunta de qui és més i vosaltres assenyaleu a vosaltres mateixos o a l'altre. Preparats? Sí, sí. Primera pregunta. Qui és més brut? Qui és més morós? Qui té pitjor despertar? I per acabar, qui folla més al pis? Però... No, però no, sí. Però que no, que no. Que sí, que sí. És el Fernando. Bueno, Fernando pillín, eh? Totes bé? Us ho porteu? Joder! Una estrella sencera! Dejar el terrado, ¿cómo se encuentra? Pues precioso se encuentra. Sí, la veritat és que sí, eh? Molt bon puesto. Això puja estrella. Home, és bonic. És molt guapo, això dona valor afegit. Fins que es facin fora perquè no sou propietaris i perquè no podeu utilitzar res d'això. Però, mentrestant, que us quiten lo bailao. Molt bones pistes. Ai, què tal? Com us esteu sentint en aquest rodatge? Molt bé, la veritat. Sí? De les coses més emocionants que us han passat a Catalunya? Sí. De lo que portem, sí. Després de... L'1 d'octubre va ser guapo. 2017, ja era? No. No. No en dia, per ser-hi. Teniu una sala, doncs, com tot una mica al pis, buideta, amb allà els taps de Vic, que no deuen ser vostres. De les peruanes. La planteta aquella d'allà, de la peruana, també. Un casc. El casc per evitar el pis. Pel sofà, perquè aquest sofà és una mica perillós. Teu, mira,
hi ha com uns ferros aquí i aquí. Sí. Mira, mira. Veus? Hòstia! Hòstia! Sí, sí, doncs, noies... Sí, sisplau, no. No prenguéssim... No preng... Seguretat. Aquí sobretot, però... Mal assumpte, però bueno, un cop ho teniu controlat, suposo que... Sí, sí. L'última cosa que ens falta per treure la puntuació final d'aquest del vostre pis és una mica el que diem l'atmosfera. Què respira en aquest pis? I per tant, també volem saber coses de companyerisme, si teniu alguna anècdota, vivència, que penseu que us farà sumar punts. El camió de la basura, sí. No? Aquí a la nit sempre us passa el camió de la basura. Sí. Sí. I estàvem aquí al balcó, no? Sí, sí, perquè normalment a la nit sortim a fora, que pues, a prendre una birra o alguna cosa. No a fumar. No. Perquè no fumem. I va tenir el camió de la basura i vam haver de... una pudor. La Júlia tira aquí, que quasi vomit. Putant, quasi vomit. Però, i clar, o sigui, es va quedar com la gràcia, perquè com passa cada nit hem de fer pla d'evacuació. Perquè ens moríem. Que bé, que bé! Sentim l'alarma de la basura i anem corrents a tenir totes. I vosaltres? Penseu que aquesta anècdota es pujarà estrelles? Ja, és que... Home, és que... No portem molt gaire. Molt optimistes, també ho he dit. Tampoc portem gaire. Però bé... Li de mig. Mig estrella? I la puntuació total? Sí. A la llibreta d'allà. Si me la tiren... Fora conyes que no havia apuntat lo de les preguntes, que també és un punt. Quantes estrelles porten, doncs? Porten mitja, tres i mitja, més... Aquesta mitja d'atmosfera queda un total de... 4 estrelles! Jo els restaria una. Per què? Perquè no és... No, és 4 estrelles ja és un hotel, allò... Home, si pot viure prou bé aquí. Va, amb 3 estrelles i mitja. 3 estrelles i mitja. Li restem mig per la cara. No, a veure, jo crec que el si li resta... Vull dir, es poden... Exacte, mitja... 3 estrelles, fica 3. Això resta... Allò ha de restar. Que ens va dir la senyora del pis que el canviéssim, que busquéssim un per Guadalupe. Sí, n'hem de comprar. Però no hem mirat encara. Va, 3 i mitja amb el compromís que arregleu això abans que algú quedi desnocat. Sí. Esperem que no. I fins aquí aquest episodi de Pisos d'Estudiants. Per recolzar la sèrie, deixa'ns un m'agrada i si creus que aquest pis mereix ser el guanyador, deixa'ns un comentari amb la raó.